1, 2, 3, and... Els grups de gospel s'han multiplicat en els últims anys a Catalunya. Ara n'hi ha uns 150 i Sarrià ja en té un. I jo sabia que això és una cosa no només de moda, és una cosa que inclús diuen molts que és com molt terapèutica, no? I llavors doncs, que acabes un assaig, acabes un concert, que has expressat de tal forma el que penses i el que ets, que és molt sa, diguéssim, no? El gospel m'agrada és que és una estona de lliberació absoluta, no penses en res més, penses en cantar, deixes anar la imaginació i traslades a qualsevol puesto amb la veu. Més de 80 persones formen part del Sarrià Gospel Choir, que encara no té ni un any. Al capdavant d'aquest projecte hi ha el músic i compositor Manel Palència. Explica que el més important és l'energia i voler transmetre. I això és el que intenta en cada assaig. Ens agrada molt perquè posa molta energia i aquesta energia la transmet i ens fa enganxar-nos a tots. Per això seguim, perquè ella ens transmet aquesta energia. El més complicat és el ritme. La música clàssica té un ritme molt senzill i en canvi doncs, la música gospel té un ritme tremendament sincopat. Quan és de pa, és diguéssim tot. I això, clar, la gent al principi no té aquesta forma d'interpretar el ritme, no? Fa només un mes van fer el primer concert i des de llavors ja els han arribat les primeres propostes per cantar en altres llocs a Catalunya.